Camp de Bànol destinarà 29.000 euros més del que estava prevista a la seva festa major. Així ho ha aprovat el ple municipal de juliol, on el govern ha plantejat una modificació de crèdit que permetrà augmentar el pressupost dels 55.000 euros previstos als 84.200 de què es disposarà finalment. Per ampliar aquesta partida, l'Ajuntament ha donat de baixa les que estaven destinades a la Brigada Jove i a l'acte d'agermanament amb Valldemossa, un moviment que des de l'oposició consideren injust. Una de les partides que s'ha substituït ha estat la de les brigades joves, cosa que ja de bon principi a l'equip de govern era una cosa que defensava i ho tenien amb una de les propostes electorals, no? Defensar les brigades joves i fomentar que el jovent es puguin fer més coses per ells. I l'altra, hi havia una deuta de tornada a Valldemossa, que varen venir el 2019, després dos anys per la Covid no s'ha pogut retornar, i aquest any sobtadament veiem que també es retira aquesta proposta. Esquerra també va posar sobre la taula les problemàtiques de la piscina municipal. A més dels casos d'infants amb ferides, el grup va denunciar l'accés fraudulent al recinte d'algunes persones i va demanar vigilància a l'Ajuntament. Per la seva banda, el consistori afirma haver pres les mesures necessàries. Hi ha una porta lateral que per fora no té pany, però per dintre sí. Sempre es deixa oberta de clau per seguretat, i els nanos, doncs, que són més avispats, doncs, es van donar compte que pagava un, anava, un obria la porta i es colaven per allà. Llavors doncs, hem pogut evitar això, doncs, retirar el pany de dintre, d'aquesta manera que només es pugui obrir amb clau. Aquesta sembla ser, doncs, que aquesta problemàtica la controlem, a més doncs, fem anar, doncs, al municipal, tot i que és una acció, doncs, que no ens agrada. De moment, els agents han fet fora les persones que havien entrat sense pagar, però si la situació es manté, es procedirà a sancionar aquests individus. Pel que fa a la CUP, la seva principal demanda girava entorn de les brigades joves i de la gestió del torrent de la Cabana. El que s'ha de fer és un replantejament absolut del torrent de la Cabana. Nosaltres ho vam dir en l'últim butlletí que hem publicat l'article, parlàvem de que s'ha de fer cita prèvia i que l'aforament ha de ser mínim. O sigui, tal com tenim el territori, no ens podem exposar a que hi hagi massificació en un espai que està absolutament castigat. Llavors demanàvem això, no? Que s'apliqués la cita prèvia des del minut zero i que realment hi hagi, el que s'ha de fer és que hi hagi controls superbèsties perquè la gent no pugui accedir per cap altre lloc. Sobre aquesta qüestió, el govern municipal no va expressar cap novetat, però sí que va mostrar compromís en atendre altres demandes de l'oposició, com la millora del Correcans que reclama la CUP.